Mataró viu un moment crucial. La ciutat canvia, evoluciona, creix i tanmateix arrossega un dels grans problemes del nostre temps, que és l'accés o la manca d'accés a l'habitatge. Trobar un habitatge assequible s'ha convertit en una autèntica cursa d'obstacles per a moltes famílies. Gent jove, gent gran, gent de totes tipologies. El pla local de l'habitatge és clar, la demanda supera amb escreix la capacitat de resposta actual. Al mateix temps, a molts carrers no comercials de la ciutat hi ha locals en planta baixa que fa temps que han perdut la seva activitat i no tenen cap funció ni urbana ni social. Des del grup municipal de Junts per Mataró portem una proposta al ple que pretén canviar aquesta situació de manca d'habitatge a la nostra ciutat. I és el fet de facilitar que hi hagi canvis d'usos en els locals buits de la nostra ciutat. Aquells locals que estan en eixos no comercials i que suposen moltes vegades una problemàtica inclús per les comunitats de veïns. L'objectiu és múltiple: generar nous habitatges, impulsar més lloguer assequible, rehabilitar edificis, reactivar baixos que estan infrautilitzats i millorar l'habitabilitat dels barris. Aquesta proposta ja la vam presentar l'any 2021, però no s'hi ha avançat. La proposta no es queda en les idees. Inclou eines concretes, una consulta prèvia digital per saber amb claredat si un local pot esdevenir habitatge, criteris unificats, una guia tècnica municipal que doni seguretat als propietaris, als tècnics i als veïns. També es planteja un circuit administratiu més àgil per als canvis d'ús sense afectació estructural, respectant sempre les condicions d'habitabilitat i les de qualitat. Un dels pilars d'aquesta proposta és que, finalment, molts d'aquests locals que puguin ser habitatges es puguin destinar a habitatge assequible, habitatge per persones en situacions de vulnerabilitat, que actualment es troben limitadíssim al seu accés a l'habitatge. Des de Junts per Mataró creiem en presentar propostes que tenen recorregut, no eslògans buits, com tantes vegades passa amb les propostes que es fan respecte a l'habitatge a la nostra ciutat.